Va deixar aviat l'escola i de forma autodidacta es va dedicar a la música i a la poesia. I en poc temps agafava la guitarra i tocava en diferents cafès de Barcelona. Era un home realment atrevit. Mireu si n'era d'atrevit que entre el 1840 i 1843 va participar en diverses revoltes urbanes i va ser arrestat i empresonat. El 1845 va formar i dirigir una orquestrina formada per 20 homes. Cap senyora, això sí, tots mascles. El 1850 creà la primera societat coral de tot l'estat espanyol. La fraternitat es deia. Podem suposar que estaven tots ben agermanats. Era una manera de tensar la música a les classes obreres. Classes que eren agraïdes després de passar moltes hores explotats. Arran de la creació de la fraternitat, aparegueren com bolets altres corals arreu de Catalunya. Clavé realitzava espectacles musicals a la ciutat de Barcelona, però això no agrada gaire als poderosos i el van deportar a les Illes Balears. Un bon destí, platja i sangria. Més endavant, Clavé impulsà una federació de corals per tenir controlat tot aquest moviment musical. I fins avui en dia, on tothom a Catalunya coneix algú que canta en una coral.